Bon dia, gat. Bon dia, gat? Un gat? Un gat? Esperem que no tingui puces. Però no veu com està de net? Això esperem, perquè jo soc al·lèrgica als gats. Em fa mal de cap. Esperem que no m'enganxi cap constipat. Col·legues, que aquest és el vagó 45? Sí. Però com m'enganxar-li constipat? Un gat, senyora. Doncs sabe tots me l'enganxen, nena, fins i tot els que no estan constipats. Ai, que bufo el gatet, que t'has adelantat per guardar-li lloc a la teva mestressa, oi? No. Ai, quina veu tan bufona, què haurà dit? Tronca, ha dit que no té amos, que és un gat lliure. Que interessant. O sigui que és un rodamont, el que em faltava, més malalties. Tinc aigua, tinc fanta, tinc Coca-Cola. Bona tarda, què voleu prendre? Nena, què vols alguna cosa? Ja l'has sentit, perquè la meva nena un suc de préssec i per mi una camamilla. Jo vull un cafè descafeïnat amb llet de cabra, 2 llets, 2 tarrons de sucre i un got de vi des de casa. No tenim cafè. Doncs una aigua amb callada. Vostè? Tronca, vol un got de llet i jo no vull res, gràcies. Ara no porto. Bitllets. Bona tarda, vull que reculli els bitllets. Nena, mira que estigui per aquí el meu bitllet. Tronca. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Un altre que s'ha colat, oi? Ja vaig. No tinc pressa, no abans. A la mitjana del cul. I el bitllet del gat? No, el gat no és meu, més em faltaria. No suporto els gats. És vostre? No pas. Tampoc és meu, Tronca, és un gat que viatja sol. M'és igual, però he de pagar el bitllet. No t'esperti, no veu que mono està d'un bitllet. Mono o gat ha de pagar el bitllet. Desperta, Betet. Que salvatge, la sobreprotesta. Ha dit que aquí té el meu bitllet, Tronca. Comprovi que recordi que és el bitllet d'un gat. Sí, el bitllet és correcte, Va, senyora. marxes. Bueno, compra-te. Acaba de dir que et pensaves que no era correcte. Vostè és una senyora una mica passada. Passada jo i tu ets un gat brut, no te digo? No! Saps què? Me'n vaig, em canvio de vagó. Ja m'està començant a caure el moc de l'angustipat. A veure, Però tens molt bé la llengua dels gats. Com ho fas? Col·lega, és superfàcil. Només cal prendre molta atenció. Què ha dit ara? Acaba de preguntar que a quina parada estem. a Santa Eulàlia. A Santa Eulàlia? No, que les meves germanes m'estan esperant. Tu Tu també? també veig? Que tenim un dinar molt important, nena? Encara no existeix, però seria molt guai entendre els animals. I si no fossin els animals, per almenys els gats. Ja porto les begudes. Col·lega, que jo em cuido el got de llet, A casa, per fi a casa, hogar dulce hogar. No puc més, estic realment cansada. I sobretot aquest enrenou i aquest trànsit. Primer, treure'm les sabates.
acariciar el meu gos. Ara sí que estic bé, perquè estic... Però qui és vostè? Què fa a casa meva? Senyora, que no em reconeix, sóc la presentadora dels informatius. Vostè encès la televisió i aquí em té. He de donar-li les notícies d'última hora. Però com ha entrat? No haurà entrat d'amagades, oi? No li doni més voltes. Vols o no que et doni les notícies? No em convé. No estic convençuda, però endavant. Bona tarda. Avui s'ha escapat un lladre molt astut de la presó. La policia ha dit que es troba amagat a la muntanya de Montjuïc. Ha! Ximpleries. Qui és? És el lladre, oi? Qui? On ets? O sigui, on ets? On ets? Sí, home, que et diré que vostè un amago. Ah! Un lladre a casa meva! Si és vostè qui m'ha convidat. Sí, home, jo. Sí, ja em disculparà, però tinc feina. Notícies d'última hora. La policia ha localitzat el lladre a una casa i procedeixen a fer la detenció. Enxampat. No! Què et pensaves, que et podries escapar? Ara respondràs a la justícia. Sí, home, ara vinc. Ara, la publicitat. Presentem el detergent Netamans. Amb flors de lavanda i essències naturals. Comprin Netamans. Però quina samarreta més bruta! T'atraparem i la netejarem. 1, 2 i 3. Enxampat! Ets cuerpongos. Contractat. Com? No! Quina mala sort la meva. Notícies fresques. La policia ha atrapat el lladre a casa de la senyora Berucci. A la tornada parlarem de cultura, sobretot del Gat Viatger, una obra que està tenint molt d'èxit. Fes-los fora! I ara, la publicitat. Presentem les galetes Bon Melonti. T'entren per la boca i et surten per el preu d'€1. I a més tenim galetes de xocolata, vainilla, coco i molts sabors més. Voleu provar-les? Jo vull de coco.